Ensemble és la productora teatral de produccions úniques cadascú, la productora de teatre que l'actor i director Xavi Fernández va decidir posar en marxa per portar dalt de l'escenari propostes escèniques especials i diferents. Fa un parell de mesos que aquest nou projecte promou a les xarxes socials una nova funció que s'estrena el proper dia 11 de novembre. El muntatge porta per nom Un any de la nostra vida, escrit per l'autor Martí Llimolls, que signa sota pseudònim. La idea sorgeix que un dia em trobo amb l'autor i així xerrant informalment em diu jo tinc una cosa que igual et pot interessar, em passa el text, me'l llegeixo, realment em sembla una cosa molt interessant, molt bona, li parlo així al moment de, si realment es fa, si al moment d'assajar podem fer alguns retocs doncs diu sí, estem en contacte i si hi ha alguna cosa ràpidament em poso en contacte amb gent, hi ha una primera cosa que no funciona i a partir d'aquell moment dic, ho vaig a muntar pel meu compte. Començo a contactar amb actors i fins que tinc el càsting complet. Arriba un moment que dic que per posar coses noves a l'escenari, que no sigui sempre el grupet estable de gent sempre la mateixa, decideixo crear una productora que es diu Produccions Cadascú. I llavors a partir d'aquí dic, aquesta obra la podem fer a través de la productora, però no només aquesta obra, sinó d'altres coses que vingui, gent que tingui projectes, gent que tingui coses engegades, no sap com continuar-les, el que faci falta. En el cas que el primer projecte de la productora serà aquesta obra, Un any de la nostra vida. Un any de la nostra vida és una història molt particular, és part de la nostra història, de la història d'Andorra. Està ambientada l'any 1943, per això es diu Un any de la nostra vida, passa durant el transcurs d'aquest any. Andorra és el país que és en aquella època, entre la Guerra Mundial, entre dos països, l'un és l'Espanya franquista i la resta del món, França, està envaïda pels nazis. I aquí encara és aquell país que s'està començant a desenvolupar. Pensem que fa 10 anys que s'ha començat a construir FEDA, que s'han fet carreteres, que han començat a venir forasters a treballar aquí, que encara hi ha molt la idiosincràsia de l'andorrà tancat, diguéssim, que vol preservar molt la seva identitat. Hi ha els passadors que agafen gent de França que s'escapen del règim nazi i els passen a Barcelona. Tota aquesta mica de tot això barrejat és el que és Un any de la nostra vida. És una història fictícia, està basat en una família, és una història fictícia però que hi ha molts elements reals de la nostra història, com per exemple parla que el bisbe Iglesias Navarri va pujar a jurar de copríncep el 1943, parla que el 1943 es va publicar El petit príncep, parla que el 18 d'octubre de 1943 es va fusillar el Gastó de Canillo, que va ser l'última pena que es va fer aquí, i parla de Ràdio Andorra, que era un element molt important en aquella època a Ràdio Andorra. Parla de moltes coses reals, però entremig és una història fictícia que vincula tots aquests fets. A veure si més endavant encara serà pitjor. Bona nit, parella! Bona nit. Bona nit. Encara no han començat el programa? O encara no són les 9? Ué, quina música més mortuòria! L'has sentit, Paquita? L'has sentit? No. Ara pot ser. Oi, quina música més mortuòria! Fa por i tot! Els actors que acompanyen el Xavi Fernández en aquest nou projecte són cares conegudes a l'escena andorrana, com ara la Mimi Pagès, l'Emma Lauren, la Maria Alaminos i la Natàlia Kusnir, que interpreta la veu de la coneguda locutora de Ràdio Andorra, la Victòria Zorzano. El protagonista és el Marcos Rodríguez, que interpreta el Ramon, un jove que es dedica a fer de passador de persones. Entre aquest planter també hi ha altres cares conegudes, com ara el Joan Sans i la Meritxell Rabassa. Ells ens expliquen quins són els grans temes de l'obra i les dificultats més grans que tenen. El meu personatge és la Glòria, soc la filla del Pepo i la Sió, d'una família andorrana, i soc mestra d'escola. Dintre del que era la típica família andorrana, era una miqueta més oberta de ment, una mica més culta també. I bé, em vaig casar amb el Ramon, que era un foraster, i més endavant el Ramon es fa passador i sorgeixen una sèrie de conflictes. La família no ho sap, però
comencen a haver-hi rumors i sorgeixen aquests conflictes que són la trama de l'obra. Quan li toquen aquests temes li agafen aquests arribatos. I vosaltres també sembla que ho feu expressament. Jo interpreto el paper del mossèn, el mossèn Manel concretament, que és el mossèn del poble. És un element important, clar, que hi juga molt, perquè és el mossèn en aquell moment, doncs, en un any com l'any 43, on en aquella època tenia un paper, jugava un paper molt important, només, doncs, clar, la importància justament de l'element església també té un paper molt rellevant durant l'obra, justament, i la relació que tenen tots els personatges amb el mossèn és una relació molt curiosa, justament doncs, amb aquell personatge que potser és més protagonista, el Ramon, justament, també té aquest element antieclesiàstic, i això també és una part important, i el mossèn justament també té un lligam amb tot el tema de col·laboració justament amb les cadenes d'evasió. En aquesta obra surten diferents temes com el racisme, el mal que pot arribar a fer la tafaneria, la pressió social, i hi ha tota una evolució dels personatges amb aquests conflictes. En aquesta obra, una de les dificultats, penso, importants per la majoria dels personatges és l'element d'incorporar la part del dialecte, del dialecte no només andorrà d'aquella època, en el meu cas, el meu personatge és un mossèn que ve de les terres de Ponent, potser no ho tinc tan complicat com ho tenen els altres personatges que han de parlar amb andorrà, justament, i incorporar aquest element és complicat, no? El que fa més especial, però, el projecte de Prou Ensemble Teatre i el Xavi Fernández és el fet que hagin decidit promoure una acció de micromecenatge social i online a Andorra per finançar les despeses de la producció teatral. Ells han apostat per la plataforma de crowdfunding que porta per nom Verkami i no els està anant pas malament. No hi ha possibilitat de demanar subvencions, però diguem, és igual, ho muntem i ja traurem els diners d'un lloc o altre. I així va començar l'aventura. Per finançar-nos vam pensar de fer un Verkami, es diu un Verkami normalment, que és un finançament, un micromecenatge. És a dir, tu demanes a la gent que t'aportin diners i a canvi els hi dones entrades i diversos regals, per dir-ho d'alguna manera, siguin pòsters, els llibres, pòsters de l'obra, signats o d'altres coses, a canvi que ells t'aportin diners per avançat abans de veure la representació de l'obra. Som la primera companyia andorrana que ho fa i de moment ens va bé, i llavors el que hem fet és això, agafar i dir, molt bé, mireu, teniu opcions ja des de 5 euros fins al més gran, que és 3.500, vosaltres podeu triar qualsevol d'aquestes opcions, llavors hi ha diferents paquets que hi ha des d'entrades fins a CDs amb la música, fins a pòsters, fins a una nit d'hotel, fins a un sopar, etc. Fins a un original del Petit Príncep en anglès de l'any 1943, hi ha diferents opcions. Llavors tu cliques, pagues i ja està. I hem d'arribar a aconseguir els 3.500 euros que demanem. Les maneres d'aportar poden ser o entrant a la web de Verkami, és a dir, si entren a Facebook o així, trobaran l'enllaç i allà ja els hi diu per PayPal o per targeta, etc. I si no, doncs, molt fàcil, tenim dos comptes, un al crèdit i un altre a la banca mora, es pot fer un ingrés, o bé senzillament ens contacten per correu o per telèfon a qualsevol de nosaltres i ens ho poden donar en mà i dir, doncs mira, jo vull això. També després, sempre a totes les opcions hi ha l'agraïment, és a dir, agrairem públicament que ens hagis ajudat. Hi ha gent que diuen, jo t'ho donaré, però no vull que surti el meu nom enlloc. Doncs aquesta és una altra opció. De moment estem molt contents de com va. El que sí hem remarcat és que, és allò típic de que sempre somos los mismos, que estem al mateix cotarro, doncs que ens donem suport els uns als altres. Ens agradaria veure que hi ha alguna més fora de l'entorn cultural, fora de l'entorn de sempre, que té el gest aquest de dir, finalment, és un projecte d'Andorra, és un projecte cultural que parla de la nostra història, que val la pena treure-hi al cap i que jo no formo part d'aquest ambient, que normalment sempre es diu que sempre som allò, grups tancats,
i dono un cop de mà. I si no, doncs, bueno, ens ho pagarem de la butxaca, serem la mar de feliços, oferirem l'espectacle que volem oferir igualment i tothom es pagarà la seva entrada. Bona nit, parella! Bona nit. Que han començat el programa o encara no són les 9? Ui, quina música més mortuòria. Fa por i tot. De vegades aquests concerts antics són molt pesats. D'això se'n diu música clàssica. Doncs a mi no em tregos d'un bon ball de festa major.